Us hauríeu imaginat mai cantar el Pare Nostre a ritme de rock o un tema rock cantat en llatí? Això és el que ha aconseguit Joan Enric Reverter, més conegut com el Pare Joni, un capellà peculiar. Avui hem vingut fins a les cases d'Alcanar per conèixer el nostre convidat a casa seva. Estarà afinant la guitarra pel seu pròxim concert o estarà preparant la missa que té aquest matí. Si us sembla, sortim de dubtes. Per a mi és important compaginar les dues coses, podríem dir les dues vocacions, la de capellà i la musical, que sempre he tingut dins. I quan me vaig fer capellà vaig pensar per què he de deixar una cosa tan important, que m'omple tant i a més que és tan bona com la música i en aquest cas el rock. I vaig decidir continuar i incorporar les dues coses en una mateixa missió. Durant la història no s'han donat massa casos d'un capellà que compagina el rock. Respecte a el que faig hi ha tot tipus d'opinions. En general, el que m'ha arribat més és ja era hora que aparegués alguna cosa així i ànim i continua treballant en això. Ens veiem a República Txeca.